Bon vespre, benvolguts companyes i companys de Consistori, públic assistent avui, equip tècnic de la paeria i també aquelles persones que ens haurien d'estar veient per streaming. Demano disculpes perquè sé que hi ha problemes tècnics i de moment encara no es pot rebre. Dono disculpes a algú que no m'està escoltant, però crec que correspon fer-ho. Bé, avui farem el ple número 4 de l'any 2020. És un ple extraordinari. Això vol dir que solament hi haurà el contingut resolutiu que plantejarem. No hi haurà ni part de control de govern, ni hi haurà part de pregs i preguntes i tampoc el públic podrà intervenir un cop s'hagi acabat el ple. És un ple de cart i pas. En aquest ple el que farem és explicar aquelles disposicions que jo com a cap he fet per organització del govern, que són els dos decrets d'organització del govern i de delegació de competències, i després també farem la part resolutiva, que serà debatre aquells punts que són competència del ple, que bàsicament seran els d'indemnització per assistències, hi ha els punts de delegació del ple que pugui fer amb algun altre organisme, seran els temes vinculats amb la periodicitat dels plens i també seran els de retribucions de l'equip de govern. Bé, sense més preàmbuls, secretària, com vulguis, podem començar amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'expedient 897/2020 de modificació del cart i pas i de periodicitat dels òrgans col·legiats. Per acord de ple extraordinari de 15 de juliol del 2019, que va tenir lloc després de la Constitució de l'Ajuntament, el 15 de juny del 2019, es va acordar nomenar els representants personals del PAE en cap als pobles, el règim de periodicitat dels òrgans col·legiats, la constitució de grups polítics, el nomenament dels representants de la paeria a organismes i entitats, la constitució de la Comissió Permanent i d'Estudi, la delegació del ple a la Junta de Govern Local de determinades facultats i l'establiment del règim d'indemnitzacions i assistències dels electes, l'assignació econòmica als grups polítics municipals, la dedicació de les regidories delegades i les retribucions del PAE en cap. A la sessió extraordinària de ple, que va tenir lloc el divendres 12 de juny del 2020, va proclamar-se com a PAE en cap l'aleshores candidat a alcaldia, l'il·lustríssim senyor Joan Santacana Vélez, com a conseqüència d'una moció de censura contra el senyor Ramon Auger i Jané, presentada el 12 de maig del 2020 per part dels paers i paeres, senyor Joan Santacana, senyora Mercè Carulla, senyor Ricard Vicente, senyora Meritxell Ramon, senyora Mireia Brandon, senyor Jordi Pons, senyor Joan Prat i senyora Assumpció Creus. Mitjançant decret del PAE en cap de 16 de juny es van nomenar els membres de la Junta de Govern Local i les tinences d'alcaldia i es van constituir les regidories delegades. Mitjançant decret de 23 de juny es va establir el règim de les regidories delegades. Vist el que estableix la normativa, es proposa: primer, modificar el cart i pas municipal acordat el 15 de juliol del 2019 en el següent sentit: s'estableix el següent règim de periodicitat de les sessions dels òrgans col·legiats. La Junta de Govern Local celebrarà preferentment sessions ordinàries els dimarts a les 6 de la tarda. El plenari municipal celebrarà preferentment la sessió ordinària el primer dijous hàbil de cada mes a les 7 de la tarda, prèvia convocatòria de l'alcaldia, amb les següents excepcions. El mes d'agost no se celebrarà ple ordinari. El mes de gener, la sessió plenària se celebrarà un dijous dins de la primera quinzena del mes, tenint en compte la celebració de les festes nadalenques. La sessió ordinària, que coincideixi amb les festes de Pasqua, es realitzarà la setmana anterior o posterior a la seva celebració. Segon punt, notificar aquest acord als interessats i publicar-lo al butlletí oficial de la província. Bé, només una breu introducció
motivació d'aquesta proposta, els dos grups que donem suport al govern, des de sempre ja havíem manifestat amb l'anterior ple de Cartipàs fet fa un any i fins i tot ho havíem manifestat també amb la legislatura anterior, la intenció de que una ciutat com Cervera, que té la capacitat que té, no estem a prop dels 10.000 habitants, si tinguéssim 10.000 habitants els plens ja serien per llei mensuals, nosaltres vam decidir que seria important tenir un ple mensual amb el qual aquell òrgan que té la plena sobirania sobre la ciutat, que és el ple, pugui tenir més veu i més expressió de tots els regidors. Per això vam proposar que fos un ple, una periodicitat mensual. Això també ens dona, d'una banda, que poder debatre públicament de forma més sovintejada els assumptes de la ciutat, també ens fa que a nivell intern hi hagi 11 comissions informatives, que això també es possibilitaria que fos un debat més ampli, unes comissions informatives que no només es limitarien a tenir la visió dels punts que van al ple, sinó també servirien per fer aquelles funcions d'estudi i de debat de diferents temes que tinguin més llarg recorregut que no pas el temps que hi hagi entre plenari i plenari. Per això nosaltres havíem proposat aquest tipus de aquesta periodicitat i això també ens possibilitaria que hi hagués més participació ciutadana, ja que els plens ordinaris, segons el Reglament de Participació Ciutadana, permeten que un cop finalitzat el ple hi hagi intervenció del públic en general, ja sigui ciutadans de manera particular com siguin les pròpies entitats. Això donaria possibilitat de que aquesta possibilitat no hi és en plens extraordinaris, per això voldria dir que la població, la ciutadania, tindria la possibilitat de participar 11 vegades a l'any dels assumptes propis de la paeria. Aquesta és la proposta i la posem a debat dels grups i sense més preàmbuls dono la paraula al portaveu del grup del Partit dels Socialistes de Catalunya. Bueno, nosaltres, què ens ha passat? Ens ha passat que no hem tingut la informació, no, o sigui, ara és la per primera vegada que estem llegint al final el que són les propostes i a veure, tampoc no és que ens vulguem tancar en banda, però si més no també ens faria gràcia, doncs, si és possible, una mica més endavant doncs, tornar-ne a parlar, consensuar una mica més i que tornin al ple. Nosaltres votarem en contra i aquest no és l'únic punt, seran una sèrie de punts que per la mateixa raó, saps, pensem que s'ha precipitat una mica el tema aquest, no sabem per què, no vam rebre la informació, el meu company treballa, jo treballo, no ens hem pogut reunir, no ens hem pogut parlar, no hem pogut fer números, no hem pogut comptar res i per tant el nostre vot serà en contra. Moltes gràcies, Raimon. Dono la paraula al portaveu del grup de Solucions i Futur. Molt bé, gràcies. Abans de res volem donar l'enhorabona a l'equip de govern per la Constitució i desitjar-vos a tots molt de sort i molts encerts, que amb això anirà en benefici de tots. També volem deixar clar que com a oposició la nostra funció és fiscalitzar l'acció de govern i intentarem fer-ho amb responsabilitat però amb fermesa i amb exigència com ja hem manifestat d'altres vegades. Dit això, el primer que ens sorprèn és la convocatòria d'aquest ple extraordinari. Ens va enviar un mail el 19 de juny comunicant que hi hauria la comissió informativa el dimarts 30 de juny i que el ple es celebraria només dos dies després, el dijous 2 de juliol. De fet, l'ordre del dia del ple no l'hem tingut fins ahir al migdia. És a dir, ens comuniqueu que hi haurà un ple amb 15 dies d'antelació, però en canvi no podem disposar de l'ordre del dia fins unes hores abans. Amb la qual cosa ens queda menys d'un dia efectiu de feina per poder preparar tots els punts del ple. Ens sorprèn que, sabent amb tants dies d'antelació la celebració del ple, convoqueu la comissió informativa només dos dies abans. Perquè amb aquesta acció esteu impedint que puguem portar tots els punts de l'ordre del dia preparats d'una manera correcta, o almenys com voldríem nosaltres. Això es contradiu frontalment amb el que ho hem manifestat, o amb el que ho he defensat sempre. Les comissions informatives s'han de celebrar com a mínim una setmana abans del ple, per tal que hi hagi la màxima transparència i els grups de l'oposició tinguin temps suficient per a poder preparar els diferents punts del ple. Així doncs, amb molta pena, hem de dir
que aquesta manera de fer deixa de veure una falta de transparència i opacitat importants. Pel que fa al primer punt, els plens mensuals, la periodicitat dels òrgans col·legiats està regulada en el Reglament Orgànic Municipal, que, entre altres qüestions, estableix el següent. L'article primer fa referència a l'objecte d'aquest reglament, i és en aquests termes. El present reglament té per objecte regular el règim organitzatiu i de funcionament dels òrgans municipals de l'Ajuntament de Cervera. L'article 8è, el punt primer, fa referència a les sessions ordinàries del ple, en els següents termes. Les sessions ordinàries del ple municipal es convocaran amb una periodicitat bimestral. El dia de celebració serà del plenari, serà dins la primera quinzena del mes corresponent i el primer dijous del mes, com a regla general, i en cas que aquest dia fos festiu, la sessió es convocaria pel següent dia feiner. Observem, doncs, que la periodicitat dels plens que proposeu es contradiu clarament amb la periodicitat establerta en el Reglament Orgànic Municipal. Sí, doncs, si voleu fer els plens, si voleu que els plens siguin mensuals, abans cal modificar el ROM per fer-ho ben fet. Doncs, com he dit, estableix que els plens es celebraran cada dos mesos. Per aquest motiu ho tenim en contra. Així mateix, tampoc ho veiem necessari ni operatiu. Tot i això, si així ho voleu fer, un cop estigui modificat el ROM, aprofitant de pas per actualitzar els diferents punts que han quedat desfasats i que no s'ajusten a la llei vigent, i ho torneu a presentar en un ple, nosaltres no ho votarem en contra. Si aquest és el cas, suposem que la modificació la voldreu fer amb un màxim de consens i participació. I en aquest sentit, l'eina per fer-ho amb els 13 regidors és la Comissió de Seguiment i Estudi. Ja està. Al final de la intervenció de tots, ja intentaré donar les gràcies per una mica d'agilitat. Gràcies per la vostra intervenció. Dono la paraula al portaveu del grup de Junts per Cervera. Si em permeteu, el portaveu és la cosa, però si em permeteu, doncs, en aquest punt parlaré un moment jo, si em permeteu fer junts. Primer de tot, doncs, avui és el primer ple d'aquest nou mandat, per tant, doncs, desitjar que tinguem un bon govern per servir, que és el que fa falta a tothom. Més o menys com els altres grups. Nosaltres també hem quedat molt perplexos la forma que s'ha comunicat doncs, els punts que anàvem avui a ple. És que la veritat és que sobretot no sé si ha sigut problemes tècnics, no sé si ha sigut tema de bo, vull dir, a vegades també ens passava potser a nosaltres alguna vegada, però és que d'aquesta manera tan exagerada que mai ens havia passat de que avui al dematí, jo al dematí, a les 7 del dematí, estava intentant de baixar-me els punts i no havia cap proposta d'acord, o sigui, a la seu electrònica, avui hi havia la convocatòria, ahir no hi havia ni la convocatòria, avui a les 7 del dematí o a les 8 hi havia la convocatòria, però no hi havia cap proposta d'acord, per tant no sabíem exactament què és el que acabàvem votant avui. Sí que el dimarts doncs es va parlar, vam parlar i més o menys van amb el sentit que vam parlar dimarts, però la veritat és que no teníem clar què anàvem a votar fins... Nosaltres ho hem vist fa una hora, no sé si s'ha fet abans, però nosaltres ho hem vist a les 6 de la tarda, que a les propostes d'acord. No? Per tant, doncs, considerem doncs, una cosa tan important com el règim de poder fer els plens, de poder fer els òrgans, doncs, considerem doncs, que s'ha debatut doncs, amb més temps i per tant també votarem en contra. Moltes gràcies, Ramon. Dono la paraula al portaveu del grup de la CUP. Bueno, jo no... És molt legítim tot el que esteu dient. A mi em crida bastant l'atenció que el dimarts vam fer una comissió informativa i si hi havia qualsevol dubte, ningú va comentar res, bueno, només els del grup de CIF van demanar que l'ordre del dia, bueno, que els punts a aprovar fossin per separat, no hi va haver cap problema. Ara em sorprèn una mica això. Només afegir una mica el que ha comentat el Joan, l'alcalde, al començar, el perquè d'aquests plens mensuals i crec que es pot arribar a entendre més enllà de la llei o els ROMs i tot plegat. No? Nosaltres sempre hem defensat la participació i la participació la defensem en tots els sentits, la participació de tots els grups que estem representats a l'Ajuntament i també, com molt bé ha dit l'alcalde, la representació de la població. Per tant, creiem que si es fan plens mensuals ordinaris, dona pas amb aquesta participació. Al final, la realitat, com s'ha vist aquest últim any,
és que s'acaben fent més plens extraordinaris del que potser voldríem. I són plens que només portes aquest, bueno, com avui, que portes un punt a l'ordre del dia i no tens lloc a que es pugui fer ni pregs ni preguntes ni fiscalitzar l'acció de govern. Són punts de vista diferents. Gràcies, Mireia. Dono la paraula a la portaveu del grup d'Esquerra Republicana, Més AM. Gràcies. Bé, primer, moltes gràcies al grup de Solucions i Futur per la felicitació i a tots els avui aquí assistents. Bé, no estic d'acord amb res del que s'ha dit perquè a partir del moment de la moció de censura ja es van fer trucades. Durant aquests dies s'ha parlat amb tots vosaltres, s'ha dit des de fa un any que la nostra opció era fer plens mensuals perquè això comporta més participació per part de tots els grups d'aquest plenari, més participació per part de la ciutadania que poden intervenir al final del ple, control de govern i, com ha dit la companya de la CUP, s'acaben fent el mateix nombre de plens sent els altres extraordinaris i sense poder sent com el d'avui. Potser sí que hi ha hagut un entrebanc amb la documentació, però la informació hi era i a la comissió informativa hi havia la documentació de la comissió informativa, però són punts de vista i totalment legítims. Jo voldria contestar. Nosaltres no ens estem oposant a que no es faci mensuals, que em sembla que no ha quedat clar. Nosaltres estem dient que les coses no les heu fet mal fetes. I el que us demanem és que les feu ben fetes, res més. No, ara només intentaré respondre d'això. Evidentment haurem de fer propòsit d'esmena. Estic veient que el fet de la falta de comunicació que esteu al·legant, nosaltres podem entendre que ha sigut una falta de comunicació certa en el sentit que potser no han arribat, però evidentment sabíeu perfectament des de fa temps, perquè el divendres passat ja us vam enviar el contingut de la proposta aquesta. La comissió informativa teníeu la documentació. Evidentment, hi ha molt poc temps, 48 hores entre comissió informativa, per entrar en un debat d'això, però sabíeu perfectament quina era i, evidentment, fem un propòsit d'esmena perquè, òbviament, és un bloqueig aquest que hi pot haver amb el sentit que si no dialoguem més i a més, per això, intentarem anar per aquest camí. I, evidentment, Joan, entomo el teu, el rumb s'ha de canviar. Està fet amb paper d'impremta del segle passat. Aleshores, és evident, és algo que és ranci, per tant, l'hem de modificar. I entenem que una decisió que pot prendre el ple sobre el ROM és tolerable en aquest sentit. No estem parlant d'un reglament orgànic municipal que haguéssim aprovat fa temps, sinó que està aprovat, ja us ho dic jo. D'aquells que si agafes la fotocòpia del DOC, costa de llegir-lo. El ROM està aprovat del 2017. El 2017, la modificació del ROM. La modificació del ROM, no el ROM. I és això, i evidentment. Evidentment. Doncs, si algú més vol la paraula, li donaríem ara. Sí, jo només volia comentar que jo també dic el mateix, que a mi també em sembla bé que es faci un ple cada mes, entens? I tot. També la nostra queixa és una mica això, no? De que, a veure, mentre vosaltres estàvem, aquest consistori estava al revés, sempre ens havíeu demanat que tots érem regidors i que ho havíem de comentar tot i que volíeu saber més coses i que s'havia d'arribar a més consensos. I clar, el que estem aprovant avui és que no hem fet cap consens de res i a més tenim la documentació avui, saps? I és només, jo, o sigui, ja ho he dit abans, que no estem tancats a no aprovar o arribar a un consens i que el nostre vot sigui favorable. Però avui no és el dia. Perfecte. Alguna paraula més? Sí. Bé, el consens, aquesta decisió, que no s'aprovarà avui, Bec, és perquè hi hagi més consens, perquè amb les 11 comissions informatives previs al ple, això vol dir que ens veurem dos vegades cada mes, com a mínim, dues vegades cada mes, amb la metodologia que nosaltres ja vam demostrar l'altre dia, que no només rellegíem els punts de l'ordre del dia i ja està a les informatives, sinó que a més explicàvem l'acció de govern que estàvem duent a terme. Però és totalment legítim, vull dir,
acceptable, vull dir... Jo si puc, només afegir una cosa a favor de fer plens mensuals, i és que hem vist quan els plens es fan cada dos mesos o de vegades més, que són eterns, amb un ordre del dia inacabable, vull dir que al final estem tan abatuts que és que no dona lloc ni al debat ni res. Llavors en plens ordinaris també et dona espai a tenir plens menys descarregats a l'hora del dia, llavors això automàticament dona pas i dona lloc al debat. Alguna paraula més? Bé, doncs abans de passar a la votació volia dir que, repeteixo, estic no content pel resultat que suposa la votació, però estic content perquè veig moltes ganes de participació de tots els grups, el qual potser farà més ric el debat i ens convé a tots això. Bé, sense més preàmbuls, passem a la votació. Vots a favor del punt? Vots en contra? Ja no demano abstencions perquè ha votat tothom. Queda rebutjat aquest punt per 7 vots en contra i 6 vots a favor. Passem a la secretària, al següent punt. Llegeixo el contingut que difereix, només. Llegeixo el contingut que difereix. Perdona. No, llegeixo només el que no repeteixo l'anterior. No, només la part dispositiva perquè la introducció és la mateixa. Es proposa modificar el cartipàs municipal acordat el 15 de juliol del 2019 en els següents termes. S'estableix el següent règim d'indemnitzacions als membres de la corporació per assistència a sessions dels òrgans col·legiats, amb efectes de 30 de juny del 2020. Ple, 190 euros per... Perdó, dic el nou, eh? Dic el nou o dic el vell també, Joan? Dic el vell i el nou. Bueno, perdoneu, el ple. Anteriorment era 190 euros per sessió i la nova proposta són 100 euros per sessió. Junta de govern local. Anteriorment era 190 euros per sessió i actualment la proposta és 125 euros per sessió. Comissió informativa. Era 50 euros per sessió i la proposta és la mateixa, 50 euros per sessió. Comissió especial de comptes. Era 50 euros per sessió i es proposa el mateix, 50 euros per sessió. Comissió de seguiment i estudi. Aquesta comissió es proposa amb el següent punt que deixi d'existir. I junta de portaveus. Eren 50 euros per sessió i es proposa el mateix, 50 euros per sessió. Bé, correspon fer la motivació d'aquesta proposta. Anava vinculada amb l'anterior, per tant, potser podíem passar d'ella. Però és el següent, com que el fet nosaltres doblàvem el número o fèiem la proposta de doblar el número de plens, això suposava, evidentment, una sobrecàrrega sobre el pressupost que hi havia. Aleshores proposàvem la reducció de les assistències als plens passant dels 190 als 100. I també proposàvem que la Junta de Govern Local, que és molt sovintejada, fent una anàlisi més o menys per damunt de poblacions del voltant, la de Cervera era dels llocs on es cobrava més i proposàvem una reducció fins a 125, passant de 190 a 125. I la resta, les comissions informatives, l'especial de comptes i la Junta de Portaveus, manteníem la quantitat que es die i la comissió de seguiment i estudi, com podeu veure, no té retribució perquè nosaltres no la convocàvem com a tal. Això és un punt que ve després. Doncs aquesta és la motivació i passem al torn de paraules si teniu a bé parlar. Bàsicament, aquests punts és tota l'estona el mateix, no cal que em repeteixi una altra vegada. Solucions de futur? Sí, aquest punt el parlaré jo. Bueno, fa un any nosaltres vam defensar que tant les juntes de govern com els plens tinguessin una retribució de 190 euros. Per nosaltres, avui, no hi ha ni cap indici ni cap element que justifiquin que l'import hagi de ser menor ara un any després. Nosaltres considerem exactament el mateix que llavors. La valoració que doneu a les assistències a plens, la valoració que ja esteu donant, 100 euros, per nosaltres menys té la tasca de l'oposició, que també hi dedica, i vosaltres ho sabeu molt bé, força temps a fer la feina de fiscalització que li pertoca.
així com la feina de suport que ja heu demanat i que us donem i us donarem sempre de bon grat. Heu fet un canvi en el plantejament que era habitual. Fins ara, els tinents d'alcalde rebien una retribució per assistència a les juntes de govern, als plens i a les comissions informatives, de manera que cada any cobraven entre 12.000 i 12.500 euros. Aquest import que he dit jo ara variava una mica en funció de les juntes de govern que podia assistir el tinent d'alcalde i de la quantitat de plens que s'estaven o es convocaven. Ara proposeu el mateix import, o molt similar, però sou, de manera que ens costa a tots els ciutadans el 36% de cotització a la Seguretat Social. Perquè ens entenguem, aquest canvi de model que feu ens costa a tots 13.404 euros més a l'any. Paral·lelament amb això que esteu fent, voleu abaixar les retribucions per assistència de tota l'oposició a la meitat. Sempre heu manifestat, i així és perquè nosaltres també ho considerem, que l'òrgan màxim de govern, és a dir, el més important, és el ple. No obstant, resulta que ara, a l'hora de cobrar, són més importants les juntes de govern, ja que aquestes hi presenteu una indemnització per assistència de 125 euros. Per tot això que hem exposat, nosaltres hi votarem en contra. Dono la paraula, gràcies, Assun, dono la paraula al grup de Junts per Cervera. Sí, bueno, també felicitar-vos, molta sort, molts encerts, tot i que no he començat amb gaire bon peu, tot s'ha de dir. Personalment, sap molt greu aquesta tornada enrere, aquesta tornada a la impressora, i aquest buscar on és el document. Però és que més greu em sap que no us hàgiu sentat a consensuar amb naltres. No hàgiu sentat a parlar-ho. Ja ens ha costat trobar el document. I hem tirat d'impressora, esperem que no arribem al fax. Però el nostre sentit serà en contra. Bé, doncs abans de passar a votació, senzillament per repeteixo el mateix que he dit abans. Evidentment és un punt que sembla que no sortirà endavant, per tant us emplacem a que en parlem del tema. Va molt vinculat amb l'anterior, això és evident. Bueno, i gràcies per la vostra participació i gràcies pels agraïments. Sense més preàmbuls, sé que algú vulgui dir alguna cosa, doncs passem a la votació. Vots a favor del punt? Vots en contra? No, ja no demano abstencions i la proposta que no tiri endavant per 6 vots a favor i 7 en contra. Podem passar al següent punt? Es proposa, es fa referència al nomenament dels representants de l'empresa mixta. Primer, modificar el cartipàs municipal acordat el 15 de juliol del 2019 en el següent sentit. Es modifica el nomenament de representants de la paeria a l'empresa mixta municipal Empresa d'Aigües i Serveis de la Segarra SL en el següent sentit. Senyor Joan Santacana, president. Senyora Meritxell Ramon, consellera. Senyor Jordi Pons, conseller. Senyor Ramon Auger, conseller. I senyor Antonio Delgado, conseller. Segon, notificar aquest acord a les persones interessades i publicar-lo en el BOP. Bé, una de les funcions del ple és designar membres de l'equip del consistori per participar en aquests diferents organismes amb els quals hi té cabuda l'Ajuntament. Són molts, avui només portem aquest per una qüestió, diguem-ne, pràctica. L'empresa d'aigües ha de fer Consell d'Administració per aprovar els comptes de l'any anterior i l'ha de fer ja, per una qüestió legal. Per això ja us vam dir el dia de la comissió informativa que de forma urgent designéssiu les persones dels diferents grups que proposàveu per anar aquí. La portem avui aquí, només voldria fer notar una cosa. Fins ara, la representació que hi ha aquí, hi ha una persona que és obligada a ser-hi, que és el pa en cap, i a més li toca ser el president, i la resta són 4 consellers de la paeria. Fins ara, els antics governs el que feien era designar 3 de govern i un d'oposició. Es vam entendre
que corresponent a la proporcionalitat que hi ha aquí fossin el 50%, és a dir, la meitat de l'equip de govern i la meitat de la resta de grups del consistori. Si voleu la paraula o potser no cal, no ho sé, Voleu o passem directament a votació? Passem directament a votació. Doncs, vots a favor? Ja no pregunto res més. Queda aprovada el punt per 13 vots a favor, cap en contra i cap abstenció. Passem al segon punt. Es proposa modificar el cartipàs municipal del 15 de juliol en el següent sentit. S'estableix amb efectes de 16 de juny del 2019 el següent règim de dedicacions i retribucions dels paers i paeres. Senyor Ricard Vicente, dedicació del 33%, una dedicació parcial i retribució en euros. Comissions informatives. Ah, perdó. Sí, perdó. Aquest és el mateix ordre. Perdoneu, aquest és el mateix ordre del que hi havia en la proposta de la informativa. Si no m'equivoco. No? Sí, perdona, tens raó, Ramon. És que havia saltat el proper. Modificar el cartipàs municipal acordat en el següent sentit. Es modifica l'acord relatiu a la constitució de les comissions de la següent manera. Es constitueix una comissió informativa que estarà integrada per tots els paers i paeres. Es reunirà de manera ordinària mensualment els dijous hàbils de la setmana anterior a la celebració de les sessions ordinàries del ple a les 7 de la tarda. Segon, notificar aquest acord i publicar-lo. Bé, proposem la constitució de la comissió informativa. La comissió informativa és el ple pot decidir la seva composició i bàsicament per això és un dels punts que es porta aquí. La comissió informativa és aquella que es fa sempre abans d'un ple, normalment la setmana anterior, és el que proposem aquí i proposem que la comissió informativa estigui formada per tots els membres del ple. Les comissions informatives nosaltres preteníem donar-los, el que us he comentat abans, no solament un component d'informació dels punts i debat dels punts que van al ple, sinó d'estudi i treball de totes aquelles qüestions que tenen un àmbit temporal més ampli que el que és estrictament el que va entre ple i ple. La proposta és aquesta, la comissió informativa que proposem és la de... és habitual, és la que havia fins ara, és el mateix tipus de composició i també el mateix règim de sessions que és, aquí no hi diu que és un cop mensual, sinó que aquí diu que és la setmana anterior al ple. Si voleu fer algun comentari, el socialista, el grup socialista... No. Endavant, Joan. Bueno, aquest punt va lligat amb el primer punt. Sí, evidentment, si el primer no... Si el primer em posen en contra, aquest també el votarem en contra, no? I sí que és cert que estem d'acord parcialment en quant al que és l'acord, perquè si llegim l'acord, diu que es constitueix una comissió informativa que està integrada per tots els paers i paeres. Evidentment, ja estem d'acord amb aquesta part, però en la segona, no? Perquè en la que diu que reunirà de manera ordinària mensualment els dijous hàbils de setmana anterior a la celebració de les sessions ordinàries del ple el dia 10. És a dir, sí que ja estem d'acord, però com que va lligat amb la del ple, si no aprovem, quan ho modifiquem primer tot el que fa referència a la periodicitat dels plens, evidentment les comissions informatives no poden anar per lliure. Volíem també comentar en aquest sentit que aquí parlem de comissions, trobem a faltar en aquest decret el cartipàs les comissions de seguiment i estudi, eina que considerem necessària per crear un espai on poder treballar tots els temes importants de ciutat, tant a curt com a mig i a llarg termini. Vosaltres en diferents ocasions heu manifestat o heu reclamat que els plens es facin mensualment, cert? I dos dels motius pels quals defenseu aquesta posició són els següents, no? Que es puguin incorporar temes de debat i que existeixi l'espai per a tots els grups municipals puguem treballar per a consensuar el model de ciutat que tots defensem. Nosaltres també estem d'acord en treballar per consensuar el model de ciutat, però creiem fermament que el ple no és on s'ha de fer aquest treball. Creiem que aquest treball s'ha de realitzar en comissions de seguiment i estudi, que per això es van crear. En aquest sentit,
CUP vau manifestar o expressar que no veia necessari la seva creació sense cap tipus de poder decisori, a no ser que tingués un poder real i decisori real. Poder de treball, perdó, i decisori real. Bé, ara li puc donar aquest poder tan important. I així poder adoptar acords de ciutat amb màxima transparència i participació, que són dos dels principis que heu defensat sempre. Així doncs, ens consta molt entendre que vulgueu prescindir d'una eina tan important, participativa i transparent, i més ara que la podeu dotar d'un poder decisori real. Bé, just per saber... Bueno, sí, que estic d'acord amb el que diu el Joan, però curiosament, només recordar que amb el que hem portat de legislatura fins ara, tots els que ara esteu a l'oposició, i no és per posar cap dit a la llaga ni res, tots els que esteu a l'oposició vam fer una comissió d'estudi. Sí. Vull dir, aquí ho deixo. Que s'hagin fet coses malament no vol dir que s'hagi continuat fent malament. Bé, la finalitat de les comissions d'estudi és debatre els temes. El dimarts ja vam fer un exercici de debatre punts que estan sobre la taula. Tens raó, no hi són, però nosaltres hem pensat que com la nostra intenció era veure'ns cada mes, quin millor lloc que ja que ens vèiem cada mes, amb un dia en concret, no col·lapsar més les agendes i dedicar extensament a treballar conjuntament, que aquesta és la nostra intenció. És una intenció molt bona, i està molt bé. El que passa és que, posem per cas, si en una comissió informativa s'han de tractar temes de plens, ens heu d'informar, com dieu, de totes les qüestions que sorgeixin a l'equip de govern i a més hem de tractar un pla de mobilitat, poden durar 5 hores. Sí, però... Les reunions de pla de mobilitat duren 2 hores, mínim. Si a més una comissió informativa normal dura 1 hora i mitja, són 3 hores i mitja. Però si les redueixes a la meitat... Si una hora i més, són 4 hores i mitja. Perdona. Si multipliques els plens, per tant, redueixes l'ordre del dia, no hi haurà 22 punts, potser n'hi haurà 10 i no serà una hora i mitja. Però t'accepto que ja és bo, o sigui, que hi hagi la comissió d'estudi, perquè això vol dir que hi ha voluntat de treballar. Anem a lo pràctic. La comissió informativa, abans d'ahir, hi havia un sol punt. Un sol punt. Bé, sí. Un decret, que ara en fem amb 8 punts. Ens hi vam estar una hora i 10 minuts. Per un sol punt. Quan n'hi hagi 10, tardarem menys. Joan, vam tractar el punt, però després us vam estar explicant tota l'acció de govern que hem estat fent durant aquesta setmana i mitja, o 2 setmanes que portem a govern. Jo no he dit que s'han molt llarg. Per això va ser una hora, no va ser pel punt. Però no entrem en debats, és que havia demanat... Te la guardo, però havia demanat la paraula al Jordi. Bueno, la Mercè ja ho ha dit, però vull dir, com a CUP sempre hem defensat que els òrgans siguin decisoris. I aquí apostàvem perquè els decisoris fossin les informatives i els plens. Mai hem apostat per la comissió d'estudi com a òrgan consultiu com estava creat fins ara. Llavors, nosaltres el que defensem és que les informatives i els plens siguin òrgans de debat i a la vegada decisoris. Però el Quartier Paus no posa que tingui valor decisori, ni vinculant. La informativa és decisori vinculant des del punt de vista que els punts els portes al ple. Allà és on decidirem quins punts van a ple i quins punts no van a ple. Amb una informativa és per debatre. El tema és que és un nou concepte del debat polític. Nosaltres creiem en la informativa com un espai de debat. No com un espai que govern explique els punts de l'ordre del dia del ple, sinó que els punts de l'ordre del dia del ple són vius. Sí, però és que això no porta res de nou, perquè el reglament orgànic municipal ja ho estableix així. No sé quin article és. Sí, però el tema és que ens ho creguem tots. Si us sembla bé, sí. No és que us vulgui callar, però el Raimon havia demanat la paraula. Jo només volia puntualitzar que, clar, van fer la informativa i no va ser això. Ens vau explicar el que sortiria i ens vau dir això ho canviarem per això. No vaig sentir en cap moment que ningú digués què us sembla a vosaltres això. Aquí no va participar ningú.
Llavors, clar, ens ho hem trobat tot fet. O sigui, jo no he pogut dir, per exemple, de que a mi a les 7 de la tarda no em va bé, a mi em va més bé a les 8. Pues això és del cartipàs anterior, bueno, però també es pot canviar. És igual, però també es pot canviar, entens? Clar que es pot canviar, però clar, tu també ho pots dir. Tu, bueno, és que a part d'allò, també n'hi havia algun que està govern que tampoc no li anava bé a les 7. Vull dir, clar, i ara ho poseu a les 7. Però vull dir, com a mínim, el moment aquell per poder-ne parlar, si els va bé a les 7 o no els va bé a les 7, saps? Només una paraula, un apunt, i aquí cau. Sí. No diràs... No. Però l'article 45 del ROM estableix això que dius tu. Diu, és funció de les comissions d'estudi, informe i consulta A, per debatre els assumptes que li encarregui el ple municipal proporcionant als grups municipals la informació pormenoritzada dels mateixos. B, per estudiar dictaminar els assumptes importants que hauran de ser sotmesos al ple. I C, per estudiar dictaminar els assumptes que la Comissió de Govern ens demani un dictamen. No esteu aportant res que no existeixi ja. Sí, no. Un òrgan decisori, aquest no ho és. La comissió, a dia d'avui, d'estudi, tal com estan, si no se li dona poder real, vosaltres si tingueu la potestat de poder-ho fer, a dia d'avui no la té. I el decret de cartipàs no s'hi fa menció. Alguna intervenció més, Xavi? Sí, les comissions d'estudi i les comissions informatives són diferents, són dos conceptes diferents. Comissió d'estudis, pel que diu el Joan, per debatre. I s'entenen així, per debatre. Trobo, perdó, que fer servir com a excusa que només se'n va fer una durant l'any passat per carregar-se-les, ho trobo una mica agafat amb pinces. No. Penso que s'hauria d'estudiar més bé el tema i fer comissions d'estudi com s'haurien de fer per debatre. D'acord, molt bé. Alguna més? Com a conclusió i resposta, una mica complicada respondre ara, però és igual. Entomem el mateix, revisió del ROM, evidentment. Jo convido que llegiu l'article que ha comentat el Joan i allà defineix clarament el que és una comissió d'estudis i seguiment i no la vinculem mai amb una d'això permanent, sinó que sinó a punts concrets de l'ordre del dia i per delegació del ple. És un concepte que també podíem entendre que s'ha viciat, però és igual, no hi entrarem en aquest debat perquè estic contentíssim perquè aquest debat el tindrem dintre de 2 o 3 dies, o de 4 o de 5. Sobretot el tindrem abans del següent ple perquè lleguem al següent ple amb els punts treballats. I estic molt content perquè veig que és una posició participativa, de moment és constructiva, per tant entenc que ens ho passarem bé. Passem a votació. A votació? Sí. Ja havia perdut. Bé, vots a favor de la proposta? Vots en contra? No s'aprova pel resultat de 6 vots a favor i 7 vots en contra. Podem passar al següent punt. Primer, modificar el cartipàs municipal acordat el 15 de juliol en el següent sentit. S'estableix amb efectes de 16 de juny del 2019 el següent règim de dedicacions i retribucions dels paers i paeres. Senyor Ricard Vicente, dedicació del 33% parcial, retribució en euros bruts anuals, 12.412. Senyora Meritxell Ramon, 33% dedicació parcial, retribució en euros bruts anuals, 12.412. Senyora Mireia Brandon, 33% dedicació parcial, retribució en euros bruts anuals, 12.412. I senyor Jordi Pons, 33% dedicació parcial, 12.412 euros. Aquesta retribució es percebrà en 14 pagues, 12 corresponents a les mensualitats de l'any i les dues restants corresponents a les mensualitats de juny i desembre, donant-los d'alta al règim general de la Seguretat Social. Segon, notificar aquest acord als interessats i publicar-lo en el BOP. Bé, aquest punt té a veure precisament amb la dedicació que tindran els regidors que estan a govern i està vinculada amb que serà una dedicació real de la que farem i és una dedicació que entenem que el fet de retribuir-la, ja ho ha comentat abans l'Assun i és cert, és una mica inferior a la que correspondria per
retribucions d'assistències pures i dures a les juntes de govern, les que pugui haver de plens, el que passa que hi afegim aquí, o s'hi afegeix el tema de la seguretat social. En canvi, en global, ja ho vam tenir la cura que fos això, és el pressupost que enguany cobreix perfectament aquestes retribucions. Són retribucions que estan dins el promig, diguem-ne, dels salaris, estan calculades, tenint en compte 2,8 vegades el salari mínim interprofessional, que és aproximadament el que hi ha és un salari mitjà que pugui tenir la població catalana actualment. El règim de dedicació és del 33%, pel que he vist aquests dies no és del 33%, és mentida, és bastant més elevada, però és el que figurarà aquí. D'acord, doncs si passem la paraula als diferents grups, perquè si volen expressar el que creuen sobre aquest punt. Cap comentari, també votarem contra. Nosaltres sí que volem comentar aquest punt. Bueno, primer de tot, ja que parlem de 4 dedicacions parcials al 33%, ens agradaria saber com es pensen complir aquestes hores setmanalment i si es faria públic quin és l'horari de cada regidor, que cada regidor tindrà la paeria. No? Perquè ja que portem tant temps parlant de transparència, pensem que una bona manera de començar és precisament publicar i donar compte a tots els serverins de quin és l'horari que vosaltres fareu cada un dels regidors que esteu a dedicació, doncs, a la paeria. D'acord? També entenem, perquè això va ser un comentari que vosaltres també heu fet perquè ho enteníeu així, que les juntes de govern, que les comissions informatives i que els plens estan fora de la dedicació d'aquest 33%, que ara dieu que dedicareu als 4 regidors que anireu a sol. Ara em repetiré una mica, però necessito fer-ho per poder arribar al final, perquè pugueu entendre quina és la postura que prendrem en aquest punt. Bueno, constatem, ja ho he dit abans, que hi ha un canvi important de criteri respecte al que teníeu, una mica diferent, respecte al que teníeu al Cartipàs de l'any passat, on l'equip de govern que hi havia va presentar 4 regidors per assistència i 2 a dedicació parcial. En relació als regidors que van estar remunerats amb dedicació parcial fa un any, hi va haver 2 vots desfavorables, que van ser els 2 vots de la CUP. I un dels arguments que es va fer anar, i el dic ara, i el dic textualment, és 2 regidors passarien a cobrar 13.000 euros per una dedicació parcial del 30%, quan el sou mínim és de 900 euros al mes per una jornada sencera. Reflexionem quina és la Cervera real. Avui presenteu, també pels 2 regidors de la CUP, d'acord, una dedicació parcial del 33% i un sou de 12.412 euros, és a dir, aproximadament 900 euros mensuals. Ha canviat en un any la Cervera real? Ha canviat cap a bé? També és sorprenent la decisió de presentar la remuneració dels 3 tinents d'alcalde com a sou i no com a assistències. I hem dit abans que hi ha una gran diferència en que es faci d'una manera o es faci d'una altra, i és el sobrecost que té sobre la despesa corrent del 36% de la Seguretat Social. Torno a repetir la xifra, que són 13.404 euros més de despesa a l'any. A les vostres mans està que aquests 13.404 euros vagin a parar a la Seguretat Social o ben pugui gaudir tota la ciutadania. Per això, nosaltres, els 2 regidors de Solucions i Futur, deixem sota la vostra responsabilitat, sota la responsabilitat dels 3 tinents d'alcalde i de tot l'equip de govern, si voleu que prosperi o no aquest punt. És a dir, si voleu que aquests 13.404 euros vagin a parar a la Seguretat Social o es reverteixin contra la ciutadania, perquè nosaltres dos ens hi abstindrem. Gràcies, Assun. Té la paraula Junts per Catalunya. Sí, amb la línia com a primera mesura d'aquest nou equip de govern és ens posarem tot sou. I aquest tot sou inclou tot Seguretat Social. I això són per les arques de la paeria 32.000 euros. Quan això
es pot fer de forma més eficient i més mirant pel bé comú. El nostre vot serà en contra. Sí, per al·lusions directes al nostre grup municipal. Evidentment, vam votar en contra i si nosaltres governéssim amb majoria absoluta al nostre grup, aquests sous no estarien aquí reflectits, sinó uns altres sous. Però això és un pacte de govern entre dos grups que hem acordat que aquests fossin. És un simple, és un acord, però per la CUP no seria. Únic, si fos decisió única i exclusivament de la CUP. Per altra banda, a nivell de dedicació, dedicarem cada un de nosaltres, com a mínim, 12 hores i mitja a la setmana a la paeria. I a part, més hores, evidentment, com són els plens, o com són reunions, o com són tot el que pugui sorgir. Com ha dit en Joan, en aquests moments són bastantes més d'hores diàries. Si voleu saber l'horari de cadascú, bueno, o ja parlem després... Potser no em toca parlar. El que ens agradaria és que ho comuniquéssiu a nivell de ciutadania. No? Si algú necessita doncs, anar a parlar amb la regidora de promoció econòmica, que sàpiga quan la pugui trobar. Si necessita anar a parlar amb la de festes, que sàpiga quan pugui anar a parlar. Una mica això, no? de que hi hagi transparència en com es farà això. És l'únic que hem dit. Perquè va en línia amb el que sempre heu demanat i nosaltres també hi creiem. I per acabar, res. El tema dels diners a la ciutat social, primer que van a una institució pública, van a la ciutat social, que també és de tots. Segon, aquest any quadren els números a la perfecció, com ha dit en Joan. Són els mateixos diners, són la mateixa partida, és exactament igual. I tercer, al proper ple farem un estudi i veurem, tirant enrere, a veure quan són realment aquests diners o no. Vull dir, plantejarem si aquests números que dieu són els correctes o no són els correctes. Bueno, més que res perquè no he tingut temps ara d'estudiar-ho, però jo si vols et dic el que seria si anéssiu per assistències. No, ja en parlarem quan nosaltres també tinguem les xifres. Les xifres són les mateixes. Sí. Bueno, però diguem que aquest any quadre a l'euro. Grup d'Esquerra... Sí, jo volia fer referència a això. A l'antic equip de govern hi havia 4 regidors per assistències i 2 amb dedicacions parcials. Nosaltres som 4 per assistències. Ai, perdona, 4 per amb dedicació. Els números quadren, vull dir, els diners són els mateixos. Correcte que si cobressin per assistència hi haurien menys diners, pagarien menys diners. En quant a l'horari, a la transparència, hem de dir que, sí, jo ho trobo molt bé de publicar-ho, només dir que ens hem reunit en aquests 15 dies l'àrea que jo en formo part juntament amb la Mireia Brandon. Portem una mitja de reunions, de 3-4 reunions diàries amb entitats cerverines i aquesta és la voluntat. Cap problema, nosaltres publicarem el nostre número de telèfon, el nostre mail personal de paeria, que no tenim cap problema, com alguna vegada s'havia dit en plenaris, de que els mails eren personals i no s'havien de donar i no tenim cap mena de problema. I crec que no em deixo res. Alguna paraula més, Xavi? És d'aquest punt, però no és del contingut, sinó de la forma. Val? I és només un apunt, una cosa a millorar per part de l'equip de govern. Si no tinc mal entès, heu creat una regidoria de feminisme. Sí. Val. Jo demanaria que de cara a les pròximes convocatòries, o diguem-ne com vulgueu, en comptes de posar les retribucions dels paers i paeres, poseu de paeres i paers. M'agrada que diguis això perquè demostres que tens la sensibilitat per canviar el llenguatge administratiu, que és un dels objectius precisament d'aquesta nova regidoria de polítiques feministes. Pensava que ja hauríeu començat, pensava. Anem? Que em pensava que ja hauríeu començat. Que m'entendràs, perquè doncs comenceu. Sí. I comenceu. Com ha dit la Mercè, 4-5 reunions al dia. També les fèiem nosaltres quan érem a govern, hasta més. I no érem dos, érem un regidor a vegades, fer les reunions. Però bueno, és igual. És un punt que tingueu en compte, sisplau, sí, i de cara no, a les pròximes intenteu que això es faci. Només era això. Algú més? Bé, només per contestar, com que hi ha hagut debat no d'això, i evidentment és molt necessari que la ciutadania sàpi l'horari de dedicació que té cada un dels regidors. I és necessari també per nosaltres perquè necessitem treballar conjuntament, necessitem saber l'horari.
aquest horari el podíem explicar ara, però potser no és el, no és el moment de dir-ho. No tinc cap problema, però els treballadors i treballadors ho saben tot, vull dir, tinc cap problema amb dir l'horari. Sí, doncs com vulgueu, si voleu... Bueno, jo no referia que ens ho digués a hores, és que els ciutadans de cercar no, serà públic, el que passa que ens falta, això. Us pot trobar, eh? Nosaltres al web introduirem totes aquelles coses de transparència que ens interessen, sí, que és això, la dedicació amb el cas de Capovi serà pública, serà públic també els horaris que té d'atenció, seran públics els telèfons i seran públics el que han de ser, és la manera de ser. El que passa que segurament demà no ho seran de públics. No estarem alguns dies. No, perquè... però és que més curiós, m'agrada que digués això, perquè de les coses que teníem clares nosaltres com a equip de govern, ja per la nostra pròpia organització, de les primeres coses que vam dir és ei, que tothom digui clar quins dies i quines hores estarà l'Ajuntament. Primer ho vam saber nosaltres, després ho vam comunicar a tot el personal de la paeria i ara, evidentment, ho farem públic. Jo, com a punt de transparència, és a dir, no hi ha res més transparent que marcar un sou i una dedicació parcial. Més que no pas posar un preu en una comissió informativa o en un ple o en una junta de govern quan es convoquen a vegades més assiduament del que és normal. Que mai acabo d'explicar-ho. Seria més transparent que fitxéssiu. No, no, si ho podem fitxar, si no hi ha cap problema per fitxar. Jo vull dir, nosaltres el que volem remarcar és que hi ha un canvi de concepte en les retribucions. Bé, és un canvi de concepte, fins ara... Un canvi de quantitat més que de concepte. Un canvi de concepte, és a dir, fins ara els regidors tinents d'alcalde cobraven per assistències, ja proposeu que vagin a sou, nosaltres, donem un vot de confiança, i el temps dirà si realment és eficient o no és eficient. Perfecte. Gràcies. Sí, sí, clar, evidentment. Com ha dit el company Jordi Pons, és que no és real quan parles d'assistències, de renumerar per assistències, perquè una mostra l'hem tingut durant el mes de maig, quan l'equip de govern format per Junts per Cervera i PSC convocaven fins a 3 juntes de govern en una sola setmana. No sé com es controla, llavors tu pots convocar totes les juntes de govern que tu vulguis. D'aquesta manera, com ha dit ell, quina manera més tu pots dedicar-hi, vull dir, quina manera més transparent de que hi hagi un sou. Saps, al final d'any els diners que s'invertiran de l'altra manera quadren els números, però durant el mes de maig n'han fet moltes de juntes de govern amb un sol punt d'ordre del dia en una setmana, 3. A veure, jo això no ho defensaré, però sí que el que vull dir és que el que és poc que no podem fer és simplificar un mes a 40 anys. Els altres 40 anys no es feien 3 juntes de govern per setmana, no se'n feia una, i el que no hi podia anar, estava malalt o feia vacances, no cobrava. També és injust. Bueno, escolta, jo quan faig vacances no he cobrat. Alguna paraula més o... Sí, dos. Sí, suposo que a aquestes alçades no cap dubte que la retribució per assistències és molt més beneficiosa i molt més eficient per les arques de la paeria que no pas la retribució per sous. No em fareu passar cap per la calbota aquí, eh? Perquè els números canten. I si no, d'aquí la vostra proposta, que hi hagi un informe negatiu d'intervenció, perquè no hi ha diners. S'han de moure, s'han de treure d'una altra partida. I en segon lloc, contestant a la Mercè, un cop passat el confinament més estricte, perquè no fa tant que estàvem... pandèmia en el punt de més alerta i encara amb cautela. I primer el que tocava era protegir la salut, tancar-se a casa i protegir la salut i fer tantes reunions virtuals com fessin falta. Però és que després va fer falta reactivar i començar a reactivar. I el més normal, el més responsable per part de l'equip de govern és que es reunís tantes vegades com fes falta. És sent mentida que haguéssim arribat a 3.
però sí augmentant la freqüència, perquè la situació ho demanava, perquè s'havia de reactivar, perquè un cop passat el moment de la gent està segura i protegida, ara cal seguir però empenyent. I bona part de que he pogut continuar la seguida és per les coses impulsades. O sigui que queda més que justificat. A part de que la situació era canviant constantment. Durant la pandèmia la situació anava canviant i les decisions que es havien de prendre eren sobre la marxa i ho sabeu molt bé això. Hi havia punts que hi havia aprovació de factures, dia 23 de maig. No et diré que no. 28 de maig, una altra vegada. No et diré que no. Que jo no estic just qüestionant la feina que fèieu, que tots els regidors, jo estic qüestionant la necessitat de convocar tantes juntes de govern. Escolta'm, si consideràvem que era necessari és per alguna cosa, no perquè, mira, farem una i anirem de festa. No. Hi havia un estat d'alarma. Hi havia un estat d'alarma i una situació canviant constantment. I si no ets conscient d'això, tenim un problema, perquè era així. Això hem de ser conscients tots. Algú més? Bé, per concloure el punt, i abans d'això, és la proposta que hem fet nosaltres, només un punt, perquè ha sortit el tema de l'informe negatiu de la interventora, és un informe negatiu no perquè ens passem la quantitat, sinó perquè traslladem la quantitat que hi havia assistències, la traslladem a sou. És a dir, hi ha un trasbassament i, evidentment, si mireu bé el d'això de la interventora i veieu la modificació de crèdit que es fa, el que es trasllada d'indemnització cobreix i de sobres la retribució, per la qual aquest any el fet aquest canvi amb el pressupost d'enguany, estic parlant del pressupost d'enguany, significa un estalvi per la paeria. I a què es deu aquest canvi de criteri? Canvi de criteri? Sí. De criteri, com vols dir? Quan éreu a l'oposició, el criteri era que qualsevol informe negatiu de l'interventora era que no. I ara l'informe negatiu de l'interventora és, bueno, mira, perquè... No, és un canvi de criteri. El que he fet és explicar... Quan éreu a l'oposició, el vostre criteri era informe negatiu, sí. Vot negatiu. No, del tot. Sí, del tot. Bueno, però podem parlar-ne quan vulgueu, ho podem demostrar. Per tant, no és qüestió de debatre ara. Bueno, hem canviat de criteri, ja està clar. Perdona, Xavi. Si no hi ha cap més paraula, passem a la votació. Vots a favor d'aquesta proposta? Vots en contra de la proposta? Abstencions? Pel resultat queda aprovada la proposta per 6 vots a favor, 5 vots en contra i 2 abstencions. Passem al següent punt. Es proposa la modificació del cartipàs acordat el 15 de juliol en el següent sentit. S'estableix amb efectes de 12 de juny del 2019 el règim de dedicacions i la retribució del PAEANCA. Senyor Joan Santacana, 100% de dedicació, dedicació exclusiva i retribució en euros bruts anuals, 47.000. Aquesta retribució es percebrà en 14 pagues, 12 corresponents a les mensualitats de l'any i les dues restants corresponents al juny i desembre, donant-lo d'alta en el règim general de la Seguretat Social. Segon, notificar aquest acord a l'interessat i publicar-lo al BOE. Bé, aquest punt és molt semblant al que hi ha hagut amb els darrers cartipassos. L'alcalde té dedicació exclusiva, en aquest cas també, i la retribució és aproximadament la mateixa, és arrodonint a la baixa, però vull dir, és aproximadament la mateixa que havia fins ara i amb l'anterior alcalde i amb l'anterior també. No hi ha una cosa més a explicar. Si algú voleu intervenir? Sí, d'altres sí. Sento que tornarà a sortir la CUP. Ja, sí, l'altra vegada. La CUP, en un ple del cartipàs, va manifestar. Tal com indica el nostre codi ètic, pensem que el salari de l'alcalde és absolutament desmesurat, ja que pensem que com a màxim hauria de ser de 1.621 euros per 14 pagues, la qual cosa encara crea més distància entre la classe política i la vida real de les persones. Ens agradaria saber quan ha canviat aquest codi ètic, perquè ara el sou de l'alcalde serà de 3.357 euros per 14 pagues,
és a dir, una mica més del doble del que vosaltres vau defensar. Tot i això, nosaltres hi votarem a favor, perquè considerem que és un sou just per la dedicació i responsabilitat que implica ser l'alcalde de Cervera. Gràcies, Asun. Junts per Cervera. CUP, voleu dir alguna cosa per al·lusions? Bé, sí, per al·lusions, repetir el que he dit al meu company Jordi. Si l'alcaldessa o alcalde fos de la CUP, ja t'asseguro ara que aquest sou no el tindríem. Estem parlant d'un pacte de govern i vosaltres ja sabeu que en els pactes de vegades s'han decidit coses a canvi d'altres que nosaltres hem considerat que eren més importants pel nostre projecte polític. Alguna paraula? Sí. La CUP són desobedients, eh? Bé, bé, no, està molt bé. Proveu el sou dels regidors i de l'alcalde amb l'ajuda del CIF, perquè és així. És una bona lliçó. Només això. Alguna paraula més? No cal. Jo només que el projecte que teniu en comú, que està molt bé, però és que la CUP n'heu fet molta bandera precisament sobre aquest tema. I ara us heu agafat, heu renunciat a tot el que heu estat fent propaganda i criticant constantment, us heu fet vostre i allò us tenim. No passa res, eh? És lícit, eh? Però torno a repetir, canvi de criteri de l'oposició al govern. És lícit, no, no. És ben lícit. Esperem a veure què voteu ara. Bé, alguna... Sí, només per al·lusions. Vull dir, jo us contesto. Nosaltres actuem en coherència. Fa un any vam votar el mateix. De fet, votem sí, el mateix. No, el nosaltres, al sou de l'alcalde, considerem que és just per la responsabilitat i la feina que comporta. Pensàvem fa un any, continuem pensant ara. Sí, sí, fa un any si també pensàveu... Aquí, si la CUP, les línies vermelles que tenia abans, ara són taronges, és qüestió seva. Són ells que hauran de donar explicacions a... Com les vostres. Com les vostres. Abans eren vermelles i ja són blaves. Sembla molt bé. Perdona? Que les vostres també, abans eren vermelles i ja són blaves les línies. Nosaltres hem sigut coherents. Sí, perquè són segons el vostre criteri, com de dius, coherent, perquè és molt coherent. Valto sempre heu apostat perquè l'alcalde sigui el cap de la llista més votada. Fa un any també ho era el senyor Santacana. Això és molta coherència. Xavi, molta. Em sembla bé que diguis això, però em sembla que no escoltes el que diem. Sí, ho escolto, sí. Sí, jo i molta gent ho escolta. Perdoneu, perdoneu. Nosaltres volem el millor per Cervera, que el millor per Cervera creiem que, primer, que diem que hi hagi un govern de majoria estable. Cas que aquest govern de majoria estable no hi sigui, donaríem suport a la força política més voltada perquè fos alcalde. En el moment que el Ramon ens va fer fora l'equip de govern, va quedar un equip de govern amb 5 regidors. Per tant, un govern que no és de majoria estable. Quan s'ha donat aquesta circumstància, nosaltres, en coherència, deixa'm acabar, amb el que hem manifestat sempre, hem donat suport al Joan. Us donaré un ton de rèplica a cada un i punt, eh? Em sorprèn també que diguis això, perquè això ho vam explicar en l'últim ple, ho vam explicar en l'últim ple ordinari, ho vam explicar el de la moció de censura. Això, no ho sé, jo crec que hi érem tots allà. Sí, sí, jo també hi era. I la majoria estable i tot això ja ho entenc. El que no entenc és la coherència del cap de llista de la llista més votada. Bueno, no perquè sé. Fa un any ja ho era, també. Ho t'he explicat tres vegades, si no ho entens, llavors no, no. El problema no és nostre. La teva explicació i el de l'entenc perfectament. Sisplau, em sap greu, però us tallaré i en parlem de tot això. Bé, per acabar aquest punt, jo volia defensar la CUP. Em correspon a mi. Ells no volien que l'alcalde de Cervera tingués aquesta dedicació. Era un dels seus punts. Fins i tot, ara explico en teoritats, però és bo. Fins i tot ho posaven com a línia vermella. Però va ser la insistència i la tossudesa de l'equip nostre i de mi que van posar això. I ells ho van acceptar. Per tant, gràcies. Torno a repetir, perdona, és ben lícit. És ben lícit, però torna a ser incoherent. Ja està. Pues és una incoherència forçada, eh? Forçada, i us ho dic, que són tossuts, negociant,
I va ser un dels punts que d'això, i els estaré eternament agraït. I els motius, i els explicaré un altre dia, que no interessen a la població. Toca votar. Vots a favor? Vots en contra? No hi ha abstencions, entenc. Val, queda aprovat el punt. En aquest cas, per 8 vots a favor i 5 en contra. Passem al segon punt. És un donar compte, només, si no m'equivoco. Es dona compte, sí? Vale. Es dona compte de la modificació de la composició del grup polític Esquerra Republicana de Catalunya, Moviments d'Esquerres, Acord Municipal. Portaveu, senyora Mercè Carull. Suplent primer, senyor Ricard Vicente. Suplent segona, senyora Meritxell Ramon. I suplent tercer, senyor Joan Santacán. Bé, és un punt que només cal donar compte. En aquest cas és com que el grup municipal hi ha hagut un canvi. Ens ha semblat que no era lògic que el pai en cap fos a la vegada portaveu, i hem procedit al canvi, i a partir d'ara serà portaveu la Mercè Carulla, i els suplents han canviat l'ordre també. En el cas d'absència del portaveu, doncs serà el Ricard el segon portaveu, i en cas d'absència dels dos la Meritxell, i si no ve ningú seré jo. A veure, el sentit del nostre vot avui al ple ha sigut el que ha sigut per el que ja hem explicat abans, no? I llavors, que sí que la informació se'ns ha facilitat d'alguna manera, a veu viva i tal, però ara me n'estic donant compte de que ara realment sabré què feu cada un de vosaltres. Perquè sí que ens vau dir totes les àrees que portaríeu cada un, però clar, et diuen la Mireia Brandon, tarara, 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 l'altra, tarara, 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 saps? I clar, no ho memoritzes, i ara quan algú em diu, jo què sé, per exemple d'ella, pensar de que sé que porta, que estan festes, per exemple, però ara avui, no, sí, ei, que no. O sigui, avui és el primer dia que jo veig tot el que portareu cada un de vosaltres, i llavors, doncs, Raimon, amb carinyo, se't va enviar un correu electrònic el dimarts 16 de juny. No el vaig veure. I gràcies per la de carinyo. Amb carinyo també, eh? Gràcies. I es va fer una junta de portaveus, eh? Es va fer una junta de portaveus on us vam explicar tota la instrucció. Sí, no. I a més us la vam explicar abans de fer-la pública a premsa. Que no és una crítica, però avui, jo és la primera vegada que ho veig escrit, saps? I ara m'ho podré mirar tranquil·lament i sabré el que feu cada un de vosaltres. Com a regidor tens accés a decrets, eh? Com a regidor tens accés a decrets. Des del gestiona pots entrar a tots els decrets. Jo, perdoneu, he estat mirant també, i disculpeu la meva vena de pagès, perquè soc pagès, amb molta honra. Estem en campanya de sega, estem en risc d'incendis, hi ha molta calor, i no he vist enlloc on és el representant de l'ADF, perquè aquest municipi pertany a l'ADF de la Segarra. Qui és el representant de l'Ajuntament de l'ADF? Estem saltant-nos a l'ordre, però és igual. Ho he explicat abans, que els diferents òrgans amb els quals hi ha representació de la paeria ho portarem al proper ple, perquè precisament ho hem de parlar amb vosaltres. Ho hem de parlar amb tots vosaltres. Per això ja us hem dit que només en presentem un per qüestions d'urgència, perquè feia falta. Perdó, digues. L'estiu va començar el dia 20 de juny. Sí. Em sembla que és urgent que hi hagi algun representant de l'Agrupació de Defensa Forestal. Sí, mentre no hi hagi un canvi, entenc que el representant és el que es va anomenar amb l'anterior cartipàs. Nosaltres sí volem comentar sobre aquest punt. Sí, estem al punt del grup d'Esquerra, eh? És que ens hem sortit una mica. Perdoneu. Potser passem al segon punt, que així estarem ja una mica més ordenats. No es vota. El grup informe del canvi de junta de portaveu. I ara ve el següent decret, no? Sí.
Sí, sí. També es dona compte dels decrets. Sí, també es dona compte del decret de Cartipàs. Bueno, hi ha hagut dos decrets, o sigui, s'han fet dos decrets, un per separat, separat l'un de l'altre, el primer que és el que us vam ja comunicar amb una junta de portaveus feta el dia 16 i després se us va enviar tota la informació, inclús se us va enviar per correu el decret, amb aquest especificava l'organització que hi ha de nosaltres de govern. Una organització que és coincident amb l'organigrama de treballadors que està previst a la paeria i amb la qual bueno, espaio una mica perquè és un tema que nosaltres ens agrada explicar i ens agrada entendre perquè ens ajuda també a veure les connexions que tenim dintre el govern. Es treballarà per àrees. Les 13 regidories que hi ha estan distribuïdes en 5 àrees que coincideixen amb les àrees d'organització de l'Ajuntament. Això vol dir que a cada àrea hi ha 2, 3 i fins i tot 4 regidories i els regidors corresponents formen àrea. No sé si ho he dit abans, no sé si la Mireia o la Mercè us ha parlat dient que hi havia s'havien fet una reunió de l'àrea amb la qual havien existit les dues. És a dir, la nostra intenció és treballar en aquest sentit, en el sentit de que les 5 àrees els regidors facin parella, trio o quarteto, però que sigui així. I aquesta és l'organització. Aquesta organització m'ha sortit amb aquest decret, que aquest decret també definia la Junta de Govern, que també és potestat de l'alcalde en aquest sentit, nomenar els tinents d'alcalde, ho sabeu tots, ho puc explicar per si la població ho vol saber, i també marcava la periodicitat de les Juntes de Govern. La Junta de Govern està formada per 5 persones, que és el que permet la llei per la dimensió que té Cervera. El paent cap soc jo mateix, la primera tinent d'alcalde és la Mireia Brandon, el segon tinent d'alcalde és el Ricard Vicente, la tercera tinent d'alcalde és la Mercè Carulla i el quart tinent d'alcalde és el Jordi Pons. Aquests són els que formen estrictament el que és la Junta de Govern, són els que tenen, per dir-ho d'alguna manera, veu i vot. Com sabeu, l'equip de govern està format per 6 persones, aleshores també ja ho especifico el decret que la Meritxell Ramon també formarà part o assistirà a les reunions si s'hagués de votar, que nosaltres hem pactat que no votarem mai perquè arribarem sempre a decisions per consens, ella el seu vot no s'hi ha tingut en compte. I les àrees ja les sabeu, si voleu les recito, però em sembla que seria una mica, bueno, pot dir, hi ha quatre àrees, i els regidors els deixaré. Hi ha l'àrea de règim intern, hi ha l'àrea de serveis al territori, hi ha l'àrea de promoció econòmica, turisme, cultura i festes, hi ha l'àrea de dinamització ciutadana i l'àrea de ciutat ciutadana, que coincideix exactament també amb la nominació que tenen a l'organigrama de la paeria, excepte la primera, que es diu àrea de règim intern, que l'organigrama hi diu alcaldia, secretaria, intervenció, gabinet de l'alcalde i tresoreria. Ho hem ajuntat tot i n'hem dit règim intern. De fet, d'això, almenys us ho hem transmès i heu tingut possibilitat de llegir-ho i d'assumir-ho. El següent punt de l'ordre del dia, que és l'altre decret que... Ai, perdona. Sí. No, va ser res, tranquil. Sí, sí. Encara estem aquí. Bueno, referent a aquest... a la distribució de les regidories, podem apreciar que en totes les àrees de l'organigrama hi ha com a mínim 2 regidors o regidores i que tots els regidors i regidores, menys una regidora, tenen regidories de diferents àrees. A més, l'àrea de dinamització ciutadana hi ha fins a 3 regidors i l'alcalde. Carme fa un any va manifestar que la distribució de les regidories no coincidia pràcticament en res amb l'organigrama que es va aprovar a l'Ajuntament. En aquest sentit, vau exposar que hi havia regidors que tenien regidories de diferents àrees. Sorprèn, doncs, que ara feu el que fa un any criticàveu i dèieu que estava mal fet i ens agradaria saber què és el que ha canviat de llavors a ara. Finalment, perquè com que ja no tenim temps de dir res més, volem acabar, ens agradaria acabar resumint una mica el que ha donat de si a aquest ple. Per una banda, si feu les coses bé, modifiqueu prèviament el rol, actualitzant els diferents punts que han quedat desfasats
i que no s'ajusten a la llei vigent, i ho tornem a presentar en un ple, cosa que ja heu manifestat que així serà, nosaltres, com han dit abans, no votarem en contra. Tot i que hi ha punts que no compartim. Però, al final, vosaltres voleu treballar d'aquesta manera, doncs, per la nostra part, no hi haurà problema. Per altra banda, pel que va a la convocatòria d'aquest ple, es contradiu frontalment amb el que heu estat defensant sempre, denotant una falta de transparència i opacitat importants. Del que fa a la distribució de regidories, ara feu, com he dit abans, el que fa un any criticau i dèieu que estava mal fet. Pel que fa a la retribució de l'alcalde, heu aplicat un canvi radical en el codi ètic, aprovant, amb algun codi ètic, aprovant i cobrir més del doble del que marcava aquest codi ètic. Pel que fa a les retribucions dels regidors de l'equip de govern, ara tots aniran a sou, menys una regidora, cosa que la ciutadania servirà costarà 13.000 euros de més. I per últim, menys teniu la posició, volem baixar la retribució que rep per les assistències de la meitat. Aquests canvis de criteris són bastant preocupants. Ara mateix no sabem quina deriva prendrà aquest equip de govern si el primer que fa és fer allò que deia que no s'havia de fer. Sí, sí, ja està. Falta de donar compte d'un decret. Però ja d'això. Ja parlarem. Bé, entomem perfectament tot això. El tema del ROM és evident. El tema del ROM i diferents altres reglaments que hem de fer, amb el qual no solament haurà d'haver debat entre els 13 regidors que estem al ple, sinó que també hi haurà d'haver debat o possibilitat de parlar a la ciutadania. El qual vol dir que això és una cosa que serà, evidentment, no ràpida, perquè fer un reglament ja té la seva dificultat, però ens hi hem de posar, perquè si no ens hi posem no ho farem, això és evident. Entomem tot el que heu dit tant vosaltres com la resta de grups, esteu manifestant gairebé de forma unànime, hi ha hagut una falta de transparència i una falta de participació, doncs nosaltres farem el possible perquè pugueu entendre vosaltres i la ciutadania que nosaltres intentarem treballar sempre amb la màxima transparència possible. Si la que hem fet fins ara no és suficient, doncs posarem o intentarem posar les eines perquè n'hi hagi més, tant amb transparència com sobretot amb participació. Aquest és el nostre tarannà i evidentment si amb això enteneu que el que hem fet fins ara no és suficient, està molt bé que ens ho digueu perquè és la manera que podem tenir de corregir. Què més volia dir? Dono una mica de compte del decret que falta, que és el decret de delegacions, que és el que també això us va passar. Com molt bé sabeu, la legislació sobre entitats locals és molt presidencialista. És a dir, l'alcalde podia dir tranquil·lament falta transparència total, vosaltres sobreu, jo ho faig tot jo, perquè té absolutament totes les competències, excepte les que té el ple. Això és inviable, a part de ser poc ètic. Per tant, el que he fet és, el que fa tothom, delegar el màxim de competències possibles perquè ens hem conjurat a que tenir la màxima confiança entre nosaltres i que les decisions les prendrem per acord. Per tant, totes aquelles competències que es podien delegar amb els regidors delegats les tenen ja delegades amb aquest d'això. També ens havíem plantejat per preservar les possibles coses més fortes que hi pot haver que poguessin tenir una responsabilitat sobre els propis regidors, doncs aquelles decisions de més calat delegar-les a la Junta de Govern perquè la decisió fos delegada, és a dir, contractes majors que han més diners, modificacions del POUM que poden tenir certa responsabilitat personal sobre les persones, llavors hem decidit fer aquesta delegació, o sigui, a la Junta de Govern. La Junta de Govern, malgrat tot, té poques competències delegades perquè han passat als regidors corresponents. I diem regidors perquè és el que diu la llei, però teòricament el que estem fent nosaltres és delegar, o el que he fet jo és delegar amb els regidors de l'àrea, perquè entenc que són assumides per tots, encara que el responsable sigui un regidor concret.
Això serà així i llavors la Junta de Govern també ens possibilitarà al buidar-la una mica de contingut o no tenir tantes competències delegades que sigui una Junta de Govern també més deliberativa, més oberta amb el sentit de poder parlar o tenir espais de temps per poder construir aquelles coses que volem i que evidentment amb la qual comptem amb tot el consistori i amb tota la ciutadania. Més o menys, això és el que intenta dir aquest decret, no el llegeixo perquè és un avorrit pujat, per tant ho deixem així. Ja s'hauria de cloure el ple, però si algú de vosaltres vol dir alguna manifestació abans d'acabar, és el moment. No, doncs no hi ha res més. Perdó. Si permeteu, a partir del que ha comentat el president cap, que els òrgans on no, avui no han el ple no ha designat els membres nats de part de la PEIA, doncs que queden els que hi havia fins ara, que no és ben bé així, però no sé si cas, en aquest cas és on amb els patronats, on el parent cap és el president nat, no queda clar que sigui així. En aquest cas hauria de ser l'alcalde actual, que és el president nat. Vale, però, per exemple, en aquests moments que encara estem en la pandèmia, no estem en estat d'alarma, però encara estem en la pandèmia de la Covid-19, us demano que si el primer que heu d'escollir, el primer que hem d'aclarir, és els dos patronats de les residències de gent gran, no? La Maigua i la Maigener, doncs, i des d'aquí doncs, donar-los una escalfa doncs, tot el top personal doncs, que ho ha passat molt malament amb dificultats tots aquests dies. I per tant aquí sí que és molt necessari que en aquest cas és l'alcalde i un altre membre que elegiu perquè realment pot haver, a més, doncs, hi ha problemes de gestió, especialment amb una, i per tant doncs, aquí sí que demanaríem que amb aquesta situació tan complicada doncs, que això s'agilitzi, no? I llàstima que no, avui no ho haguéssim pogut fer. No. Moment, per tant, no tinc clar si... Que, entenc jo que ja no soc el president, jo sí, sí. I vaig marxar dels grups perquè entenia que ho tingués l'alcalde, eh? Però que sí que ara tinc pas, a més, s'han de prendre decisions molt importants. Gràcies, Ramon, perquè és precisament un dels punts que tenim. Formalment no està fet això, no està fet el canvi aquest formal, però m'he reunit ja amb les dues a nivell personal, perquè és cert, els estatuts parlen de que és el pa en cap el president, i evidentment el que passa és que en aquest cas aquesta formalitat no l'han pogut fer ara, ni al proper ple, que crec que és el proper ordinari del mes de juliol, està fixat crec que per la tercera setmana, em sembla que encara hem d'acabar de decidir, però em sembla que era pel 20 i escaig de juliol, amb la qual ja donarem forma amb tot això. Amb el tema de les residències, ja personalment m'he reunit amb les dues directores, ens han posat al dia del que fam i continuem la tasca que havíeu fet vosaltres de fer el seguiment diari. Ara han passat a ser cada dos dies en lloc de diari perquè ho hem parlat amb ells i també en el cert punt hi havia algun moment que diuen ja em tornes a trucar perquè ara la situació és molt més lleugera en aquest sentit de neguit que tenien els propis treballadors de les dues residències. I sí, amb això en breu us convocarem, no sé si Junta de Portaveus o alguna cosa per l'estil, per parlar de la distribució, perquè sí, en llocs que són, ho diu els estatuts, el PAE en cap és el representant, moltes vegades a més és el president, però hi ha els altres que no, i llavors els altres el que hem de consensuar entre tots, quins són els membres de la paeria que van com a vocals amb aquestes entitats. Alguna apreciació més? Doncs moltes gràcies per la paciència als que heu vingut a assistir aquí. No sé si els que heu estat a casa heu pogut gaudir de la sessió d'avui. I gràcies a tots els regidors per la vostra participació, per la vostra bona voluntat i per les vostres aportacions. Intentarem coordinar entre tots i que tinguem una bona legislatura. Moltes gràcies. Bye.